empezamos la aventura en el Avent de la Carbonera. Aquí ya es esta fent instal·lacions. Trauré material perquè em sembla que faran falta moltes famílies aquí. Vale. A veure si encara hauré fet curt. Vinga, primer ràpel, 5 metres. Molt bé. Prova superada, primer ràpel. Tiràs a la pel·lícula. Després seràs protagonista. Seré famós. Nosaltres secundaris, actors secundaris. Seré mundialment. Però sí, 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 millor. Anda, aquí no... Aquí hi ha un altre fraccionament aquí sota. És que n'hi ha una cada moment. Catxis la mar. És que també tinc por de quedar-me sense mosquetons. És que... Aquí. Aquí hi ha un passamans, et pots lligar aquí. I aquí això em sembla que és la capella. Em sembla, eh? No és un canto, allò és arrodonit, allò no li fa res. Ja, però que és una passada, que hi ha la forma. Vull dir... Vale, vas baixant, eh? Que ara sí que ja és tot baixat. Sí, sí. Aquí hi ha columnes, hi ha una mica de tot. Molt bé. Molt maca. Vinga, baixant a la sala principal. Molt bé. Aquí s'acaba, eh? Aquí s'acaba la corda, eh? A veure que no... Això és perquè hi ha molt reenvio. Si no hi haguessin tant reenvio, s'hagués arribat. Però fixa't que són 60 metres, eh? És molt, molt maco. No te canses mai de... On estem? Ara som... Estem aquí, no? Ara en aquesta rampa. El pou 3, que per lo que fica aquí sembla que sigui de 4 a 5 metres, més aquest trosset, va. Doncs una galeria i un altre pou. 7 metres, potser. Sí. Ara venen 3 ressalts petits. Sí, són ressalts. Després. No, tinc, no pateixis, però estaria en nusos i cordes, eh? Bueno, a veure... Bueno, estaria... clar, faltaran mosquetons o... No sé. Estaria del que no es té. Ja està. Ja estic penjat. Vinga. Bajando, bajando. Baixant. Què et sembla? Molt maco. Que hi ha bones formacions, eh? És molt maco, això. Sí, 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 sí. M'agrada molt. Que guai, eh? Sí, és molt maco, eh? Aquest tronc m'agrada molt, eh? La veritat és que aquesta cova m'està agradant, eh? Sí. Ara aquí, el pas rastrero. Oye, eso es estrepe, ¿eh? Igual no hauria de tornar amb tu. No, no, ja està, és molt poca cosa. Ja estàs a fora. Un plec de cuc. Ja, ha passat, ha passat. Bueno, mira com va. Aquest és el pou 4. Són uns 10 metres, eh? O sigui que això ho tenim bastant per la malla. Ja ho tenim. Aquí és bastant... No toques paret, aquí. Bueno, aquí sí, però hi ha un tram volat, sembla. Però és molt curt, eh? Re. Molt bé, aquest. 4 metres. Aquest fraccionament està molt bé. No esperava... No esperava a Sant Llorenç aquesta cova. Això és molt gran, eh? No me l'esperava, eh, tantes formacions. Mira, aquí sí que hi ha més negre. Hi ha un tros volat, el primer tros volat que trobem, quasi. I aquesta pedrota, aquí? Mira, aquestes dues. Sí, jo no sé. Un passadís. Aquí és on hi havia l'aigua. Ostres. Només hi ha fang. Què dius? Sí, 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 sí. Que malament, no? És que hi ha aquí una paret que... Veus com hi ha fang, a baix? És l'últim, no? Últim ràpel, sí. El pou 5, em sembla que era. El pou 5, últim ràpel. És curtet, no sé si són 5 metres, no gaire més, 10, 8 o 9 metres, com a molt.
que se acaba en eso. I arribem al fons del fons. Aquí s'ha acabat. Pou 5. Pujant al pou 5. Vinga, remuntant al pou 5. S'ha d'estirar la corda perquè no hi ha... No, clar, clar, a mi m'ha passat igual. A veure, em fotré un cop al cap. Sí, aquí està. Ja està. Ja per tota la història de baixar i pujar tant, per la formació... Bueno... Falta poc. Ja me falta poc. 8 metres. Arribant a la reunió. Bueno, ara ja la tenim aquí. Ja està aquí. Li queden 2 metres i la rampa final. Ja està. Com un lloc d'arbaix. Bueno. Una salamandra. Com un serra de la fulla. Tornem a pujar l'últim tros. Aquí tot el muntatge. Aquí ja he tret la rosca. Me'n vaig enrere. Pues ara deixa'm a mi la motxilla. No pujo vertical, saps? Estem a prop de la sortida. Sí. Veus, amb aquesta politja de no retorn és facilíssim pujar les motxilles. Això va molt bé, sí. Va molt bé. Amunt, amunt. Amunt, amunt. Sempre amunt. Què tal la cova? La venc. Molt bé, molt fonda, 80 i pico metres. Molt maca, molt interessant, molts reenvios, molts ràpels, moltes formacions. Una gran cova, molt interessant, ha valgut la pena.